2018 s'apropa i amb ell nous reptes i projectes per a convertir Almassora en un referent. I què anem a fer des de l'Ajuntament per a fer gran la nostra ciutat? Parlem de dades concretes. El pressupost municipal augmentarà un 6,23% fins als 22,4 milions d'euros. I les inversions s'eleven un 143,65% fins quasi 1,7 milions d'euros. Però en què es tradueixen aquestes xifres? En ocupació. Per això destinarem 783.000 euros, un 347% més que al 2016, a la formació i la creació de llocs de treball amb tallers d'ocupació. Els fons FEDER de la Unió Europea permetran la renovació urbanística d'Almassora amb la inversió en el trinquet de la ciutat, la remodelació del carrer Sant Jaume, la construcció d'una nova nau en el centre de formació, la inversió en el pavelló de gimnàstica. I sí, aquest any arriba el moment de posar en valor el riu Millars i l'entorn de Santa Quitèria. A més, es reduiran impostos com l'IBI social o el de vehicles ecològics. La clau d'aquest any: més inversions i menys deute, ja que totes les accions que durem a terme permetran també disminuir més el deute municipal, dels 7,3 milions de 2015 fins als 2,7 milions a final del pròxim any. El pressupost de 2018 permetrà també un increment dels contractes destinats als serveis públics, fins 6,4 milions d'euros. L'objectiu, com sempre, millorar l'estat de la nostra ciutat i les prestacions que oferim als nostres veïns. I quin serà el resultat final de tot això? Un projecte en comú, una ciutat de la que sentir-nos orgullosos, una transformació real d'Almassora. Ens acompanyes? Regidoria d'Hisenda, Ajuntament d'Almassora. Campanya cofinançada amb fons FEDER de la Unió Europea. Una mirada cap a Europa.